Estomillo, com li deis? Farigola, timó, frigola, Frigola. Pues ella es diu frígola. frígola. Bueno, el Toni es presenta l'alcohol que ha guanyat a les herbes d'Eivissa, que ha guanyat un premi a Hong Kong, i que fan en 17 herbes que ells recullen o cultiven a l'illa d'Eivissa, que és una tradició, i que té un color pues, molt diferent a l'habitual que veiem a les herbes conegudes de Mallorca. Què ens pots dir d'aquestes herbes? Bueno, jo vos puc dir com els feim. Són herbes artesanes, fetes com s'han fet tota la vida a l'illa. No és més que un destil·lat d'anís, que agafam 17 plantes i els posam a macerar durant un temps bastant llarg, entre 6 i 8 mesos, depèn de l'època que estan de sant. I bueno, entre elles destaquen les que més hi ha, la romaní, la frigola, l'estomaní, l'herba lluïsa, l'herba bona, la menta, molt de cítric. Fonoll, has comentat. Molt de cítric, sobretot la pell de llimona. I bueno, és un licor, ja li Sempre dic, són de la illa, els productes. és un licor típic, és molt digestiu per després del menjar i bueno, és el que podem oferir nosaltres. Us ha servit el premi a Hong Kong per trobar compradors? Bueno, sí, distribuïm allí, ens ha servit, ha dat una espanteta i bueno, les ventes s'han disparat una mica perquè antes fèiem coses de tenim un manual cas i ara venem moltíssim, venem bastant. Moltes gràcies, Toni. Ja ho